Hem d'anar a la muntanya verda. Per què? Quina muntanya verda? La verda, aquesta de pedres verdes. La muntanya verda. No, prou ja. Sí, va, No ens podem desviar. Però hem d'anar per feina, vull dir... Ja, però és que quan tens aquesta sensació de ja s'ha d'anar, és una cosa important. Gyrah, de moment no ens estàs convencent, No, és com quan teniu un viatge astral, no tinc un viatge. Hi ha drogues que duren més d'un dia. No, ha sigut un... Podria ser. Un cop vaig prendre alguna cosa i vaig estar com una setmana que veia com coses estranyes. Hem d'anar a creuar un arbre. Què? A què? A creuar un arbre. Hem d'anar a Leònides. Que has tingut un somni? Sí. Però no era de la fumada, Però i què era el somni? Com t'explico? Aviam. El miratge del bosc. Sí? Llavors hi havia la clerga meva de Vindur, hi havia diversos personatges Màgics. molt savis, Jo sortia. màgics. No.